president de la Unió Soviètica i Premi Nobel de la Pau, Mikhail Gorbachev, ha estat al centre de totes les mirades a la seva arribada al Palau de Fires i Congressos de Reus, on ha dut a terme la conferència magistral de la Jornada d'Economia organitzada per la Fundació Gressol. L'antic ambaixador d'Espanya a Rússia, Eugeni Bragulat, ha estat l'encarregat de presentar aquest autèntic ponent de luxe. Bragulat ha lloat les fites aconseguides per Gorbachev, l'impulsor de les reformes estructurals conegudes com a perestroika i de la transparència informativa i la llibertat de premsa a l'antiga URSS. Gorbachev, que es troba aquests dies a Barcelona, on ha de participar en el Fòrum de les Cultures, ha defensat el seu model de reforma de l'antic règim comunista cap a un sistema pluripartidista d'economia de mercat que va fracassar, segons ell, per la resistència al sector dur del Partit Comunista i per les ambicions dels reformistes del sistema encapçalats per Yeltsin. Parlant sobre la guerra d'Iraq, Gorbachev ha demanat un nou ordre mundial que faci front a l'hegemonia als Estats Units i no ha dubtat a citar el papa de Roma, Joan Pau II. Tenim que construir un nou ordre mundial basat en el respecte a les cultures. M'adreixo a les paraules del papa de Roma, Joan Pau II, que recentment ha demanat un nou ordre internacional que ha de ser més estable, més just i més humà que l'actual. Gorbachev ha qualificat com a error la invasió nord-americana de l'Iraq i ha demanat als Estats Units que rectifiquin i busquin el consens internacional. En aquest sentit, el principal perill, segons l'exdignatari soviètic, és caure en el parany de la guerra religiosa o l'enfrontament entre les diferents cultures.